El primer que trobem són unes grans dificultats, parlo jo com, tant com a creadora, compositora, intèrpret i productora tant dels meus espectacles com a programadora i persona associada amb diferents associacions musicals, que el que intentem és crear i difondre la nostra música. Ja costa a nivell nacional i territorial i molt més a nivell internacional, sobretot, sembla mentida, en països tan propers com pot ser Portugal o com pot ser França. Aquesta iniciativa de l'Euroregió ens ha portat doncs, propostes de fora que mai hauries vist. El projecte Euroregió que hem presentat a Vilaseca és molt i molt interessant, primer perquè Vilaseca és un punt de trobada perquè la gent de l'altre costat pugui veure les nostres propostes, d'igual manera que ens connecta i ens possibilita el contacte de poder anar allà, també, només amb aquest contacte de dir, mira, aquest dia fem això, esteu convidats, posem aquestes facilitats, etc. És un punt molt important, això només passa amb trobades com aquesta, no? Està molt bé tota aquesta formació que també s'aconsegueixen gràcies a aquestes trobades internacionals i projectes d'Euroregió, perquè et donen aquestes trobades, aquesta formació, parlar de gestoria, parlar de dinamització cultural, et dona una informació molt bàsica, a més molt difícil de trobar, perquè no és una cosa que trobis a les escoles, que trobis una experiència directa amb tot el que és el moviment cultural d'intercanvi. Primer que no ho trobaries en un altre lloc, i que et posen les eines, et faciliten, o pots posar a la taula les dificultats institucionals, burocràtiques, a nivell de contractació, que és tan diferent entre Espanya i França, i llavors és una bona oportunitat. Crec que és un projecte jove, jo almenys fa poquet que conec aquests intercanvis, aquestes ganes d'intercanvi, de relacionar-se entre aquests països tan propers, i que encara han de viure més directament aquests resultats, que suposo que això és una feina lenta d'anar trobant-se i d'anar perfilant el projecte.